Avui ens trobem per recollir l'acreditació de l'Associació Espanyola de Normalització i Certificació, que d'alguna manera reconeix l'esforç de la Diputació, però sobretot l'esforç molt important dels seus equips tècnics, de les àrees sectorials i dels serveis centrals, que han participat en el disseny, la implementació d'un sistema de treball millorat i focalitzat en suport, amb el suport al territori i les necessitats reals dels governs locals. Norma que parla de cartes de serveis. La Diputació de Barcelona ha dissenyat i implantat el seu model de gestió de la qualitat basat en la millora contínua del seu catàleg de serveis, on es detalla una relació ordenada de recursos que aquesta corporació posa al servei dels governs locals de la demarcació per tal de satisfer les seves necessitats i les seves expectatives. Aquest any, dins el seu compromís de transparència i millora, la Diputació va decidir de forma voluntària, i torno a dir voluntària, apropar-se a les exigències d'aquesta norma. I no només apropar-se a les seves exigències, sinó que també certificar-se conforme a la norma. El fet que sota la supervisió d'AENOR el nostre catàleg de serveis hagi rebut el certificat que es reconeix com a carta de serveis que compleix uns elevats estàndards de qualitat en la prestació dels serveis als governs locals, representa que la Diputació, per la Diputació, la confirmació d'una millora significativa de la nostra feina. El catàleg de serveis és una de les eines bàsiques de la nostra tasca al servei dels governs locals. El catàleg consisteix, de fet, un compendi de les nostres capacitats i dels nostres recursos que oferim a la disposició dels ajuntaments per tal que puguin desenvolupar les seves polítiques de servei públic. El certificat d'AENOR ens confirma una línia de treball consolidada que hem anat configurant al llarg dels anys i que, tot i que sovint passa desapercebuda mediàticament, té un gran reconeixement de part dels alcaldes i els regidors de la demarcació.